I ara continuem aquest viatge, ara per mar, arribem a la tercera convidada, que és una catalana nascuda a Itàlia. I aquí tenim catalans nascuts a tot arreu. I aquesta catalana, que és arquitecta, ha desenvolupat una carrera molt important a París, a Londres, en la seva carrera com a arquitecta, però hi ha hagut un moment en la seva vida que ha trobat, descobert i acceptat que la seva passió i l'amor estava en la ceràmica. Benvinguda, Ariadna Rus. La meva relació amb la ceràmica va començar el dia que, com aquest plat, em vaig trencar. Així de fàcil. Bona nit a tothom. Soc l'Ariadna, les mans i l'alma de Blowwish, que és la marca de ceràmica. Moltes gràcies, Patrícia, per convidar-me a venir en aquest espai tan emblemàtic i bonic de Barcelona. I aquesta nit estic aquí per explicar-vos una mica sobre les meves peces i de com la seva fragilitat em recorda cada dia qui soc realment. Per això us he d'explicar part de la meva història i de com m'ha portat fins aquí avui a parlar d'aquest tema per primera vegada. Vaig néixer a Itàlia i des de petita sentia com la necessitat de crear, de dibuixar, d'imaginar-me coses que poguessin disfrutar, que poguessin utilitzar les altres persones. I per això em vaig dirigir a l'arquitectura, en principi. I vaig estar dedicada a ella durant molts anys i durant molts dies i nits treballant, dibuixant a l'ordinador, fins a complir el meu somni de poder viatjar, treballar en molts països i en diversos despatxos d'arquitectura molt importants, d'estar arquitectes, com es diuen, fins que un dia la vida és així d'imprevisible i suposadament en el meu millor moment de treball em vaig quedar embarassada. I després d'un temps vaig sentir com aquella cosa tan petita es trencava. I no vaig poder arribar a conèixer aquella persona que en aquell moment no va venir, però va deixar com una cicatriu molt forta que sempre m'ha acompanyat tota la vida. Després d'uns anys encara donant voltes per Londres, així una mica sense sentit, vaig decidir venir a viure a Barcelona per canviar una mica l'ordre de les coses i les prioritats i canviar la meva vida, que va ser una molt bona oportunitat. Perquè vaig poder apropar-me un altre cop a la ceràmica. Havia començat en un petit taller de París i la veritat és que em va enamorar el material, sobretot la porcellana. I venint a viure aquí em vaig regalar com un any per tornar a apropar-me a aquest material i veure i sentir i escoltar-me a mi mateixa. I la veritat és que de seguida vaig veure que aquest sí que era el meu camí i la vida que volia viure. Ja han passat 5 anys, vaig deixar l'arquitectura per dedicar-me a la ceràmica. Estic molt contenta, la veritat, i la ceràmica, diguéssim, ha sigut durant tot aquest temps com el meu salvavida, la manera de comunicar-me, d'expressar-me. Hi ha diversos projectes, sobretot els del principi, que tenien com uns missatges encoberts. No sé si els hem vist passar amb les fotografies o els núvols. Missatges que jo anava cobrint
tecnicismes propis de la meva anterior professió, com per exemple les topografies, aquesta era una, amagats a sota de dibuixos, planells i corbes de nivell de territori que tots els arquitectes han dibuixat durant molt de temps. Doncs en realitat aquestes peces són unes casques de plom trencades amb la seva fragilitat i la seva puresa al mateix temps. I així també els núvols i altres projectes que us convido a mirar després, si no tenim gaire temps. Si hagués de destacar alguna de les meves peces en general de la meva obra, el fil conductor seria potser la fragilitat. Perquè les peces són fràgils, com jo ho soc, però amb una fortalesa que resideix, crec, en ser conscient que aquestes peces poden trencar, així com la vida, però que no passa res. I també el seu valor no està tant a la bellesa exterior, quan en aquesta fortalesa de les peces que seran, de com formaran part de la vida de les persones, de com seran utilitzades i disfrutades. I m'agrada pensar que aquesta vulnerabilitat també és la que li dona l'oportunitat cada vegada de començar una nova vida, una nova història amb una nova llar. Moltes gràcies. Ja han passat els 5 minuts molt ràpid. Sí, molt ràpid. Però vine. Perquè és una història. Jo he tingut l'oportunitat de visitar el seu atelier, i les obres parlen per si mateixes, perquè són com tu. Són una que tu ets. I les obres estan carregades de contingut. És el que realment necessito, tinc com aquesta necessitat de fer aquestes peces, de produir aquest material. I, com t'explicava també al taller, és que sempre estic com molt concentrada i fins que no realment faig el que necessito, fins que no surt el que tinc a dins, no estic tranquil·la, com deia la Caterina, també soc una mica inquieta. Però també he vist que ara, aquesta nit que hem parlat del mar, tu has fet una de les primeres peces conceptuals teves, eren com aquestes coses marines. Sí. Explica una mica d'això. Eren unes peces que li vaig donar el nom de Prestige. Eren com aquestes formes marines amb un plàstic posa dins, no sé si s'han vist a les imatges, però que el plàstic era la pol·lució d'oli que hi ha en el mar després dels desastres del Prestige, per exemple, a Galícia, a les costes de Galícia. Però ho volia representar no sempre amb unes imatges fortes i de... el català. No sé, la llengua que vulguis. Seria com dolentes, no? Sí, impactants i lletges. Però ho volia sempre d'una manera subtil i bella, perquè les obres... Una altra característica que jo he sentit en el teu treball és la delicadesa i el tacte, com delicat... M'agrada treballar molt la superfície i quasi tot ho deixo sense gaire decoració o esmalts que cobreixen, perquè m'agrada la matèria bastant pura. I el tacte, sí, de la porcellana. També jo he vist molta influència de l'art japonès, com així molt simple. Com t'has apropat al Japó? El Japó té aquestes filosofies de vida, aquests conceptes molt interessants que sento molt a prop meu.
com per exemple, fet peces recordant el boro, que és aquest teixit del segle XVII, que són trossets de teles velles, que les dones anaven cosint una sota de l'altra, manifestant les costures, i anaven traspassant de generació en generació, i aquestes costures que es veien era la part forta, es convertien en la part forta de la peça. I doncs sí, és una mica el símbol de les cicatrius de la vida, no? Les arrugues, de les ara arrugues. tothom compara les arrugues com que no estan permet. Exacte, però no té sentit. No té sentit. No, la vida té cicatrius, té arrugues i és bo manifestar-les, crec. I Catalunya, què tal una Catalunya, que d'espai, com t'inspirat, per què? Bueno, Barcelona és una ciutat, una de les ciutats més boniques del món. Sí. I arribar i veure una ciutat tan maca, la llum que hi ha aquí, que és una llum molt especial, els edificis. I després es respira també un aire, com molt efervescents artísticament, no? I crec que aquí, en aquest moment, hi ha creadors i artistes molt bons. I tot ajuda, perquè també estàs influenciada per la creació de les altres persones i és molt fàcil viure aquí. També és molt bonic veure en la teva història i la teva obra també que la vida no és un camí recte, no, que és un camí que va a ruptures i a dificultats, però que tu... Sí. Bueno, cada vida té les seves coses, les seves trampes o les seves cicatrius, diguéssim, però som l'addició de totes aquestes. Tu m'estaves explicant també d'un projecte que tens per ensenyar a la gent a les coses que explica. Sí, per tornar a donar vida a peces de ceràmica trencades, per exemple. Cada un té a casa en un racó una peça que li té un carinyo, que té ja la seva història. Hi ha una tècnica japonesa que és el kintsugi. Jo necessito aprendre. Que és una tècnica per tornar a posar junta la peça i s'evidencia en or les esquerdes de la peça. Quan estava trencada es fa una línia en or i és més o menys el mateix concepte del or o de la resiliència. Que bonic. Sí, podríem parlar tant, però ara hi ha preguntes, Sí, hi ha gent que diu ¿cómo logras que tus piezas sean una obra de arte conservando sus utilidades? Bueno, això és difícil, en el sentit que primer vaig començar més fent escultures i després aquestes són les peces que ens prestin. Sí, aquest és el mar. Són peces. I després la gent m'anava demanant peces més utilitàries. Doncs tinc dues línies, la veritat. Peces més de disseny que es puguin disfrutar al diari i peces que encara es poden disfrutar, com els núvols que són gerros o tasses o els bols aquests, però que tenen un contingut, que són peces que hi ha un concepte darrere i són realment la que ens surten de dins. ¿Y cuánto tiempo te demoras haciendo una pieza? Depèn. Normalment la ceràmica s'ha de tenir molta paciència. És un procés bastant llarg, perquè hi ha moments de creació, de secatge, hi ha diverses cuites. Estàs molt atenta a tu mateixa, també? Sí. I és un treball maquíssim, molt maco. Sobretot també a posar-se al torn, és com fer una classe de meditació o una cosa de l'estil. Que bonic. Molt. I què vols fer amb la teva, què vols comunicar, a més del que has dit, amb la teva
ceràmica? Amb la ceràmica. Pues, més o menys la xerrada d'avui anava sobre el tema de fragilitat. Hi ha molta gent que entra al taller i mira les peces i diu ui, que fràgil, això no, a casa meva no pot entrar. Pues jo convido a tothom a... Còmode de trencar. Sí, perquè clar, són peces especials, que potser no és una tassa de l'Ikea, per exemple. Però jo convido a tothom a disfrutar d'aquestes peces perquè realment t'aporten alguna cosa al dia a dia. El Gaudí amb el trencadís ha fet meravelles. També, sí. Però crec que la gent s'ha d'envoltar de peces d'art, de pintures, de bellesa, per realment viure d'una altra manera. I disfrutar d'una tassa que està feta a mà per una persona, que té una textura especial i un color que et suggereix alguna cosa és molt bonic, comparat amb una altra cosa. Que aquesta sensibilitat s'ha de formar també, educar els nens, a la gent des de petita per desenvolupar aquesta sensibilitat, perquè pot ser que la gent quan no té aquesta capacitat s'està perdent moltes coses, però perquè no li han ensenyat. Potser. Ara veig nens que quan passen per davant del taller estan molt emocionats i m'expliquen que han fet una peça a l'escola. Suposo que ara ho estan fent. I crec que és important. Com es diu el teu web perquè la gent conegui? És blogawish.com. Com has escollit el nom? Blogawish. Vol dir bufar un desig. Sí, però... Bueno, era el meu somni. Que bonic. Poder fer-ho. Que bé. Moltes gràcies per inspirar-nos d'aquesta manera. Moltes gràcies a tu. Moltes gràcies. Oh